Jo crec que estem davant d'un d'aquests moments que hi ha un canvi de ritme. Si mirem enrere els últims 25 anys, aquest moment seria similar a quan va arribar internet, per exemple, que va canviar la manera que teníem de relacionar-nos a la feina, a casa, amb els amics, a l'aparició dels smartphones, quan va sortir l'iPhone i tots els telèfons similars, els telèfons intel·ligents, i també les xarxes socials. Per exemple, l'explosió que està tenint la tecnologia de la intel·ligència artificial sembla, perquè estem a les beceroles, sembla que tindrà un impacte similar. Aleshores, evidentment, els que estem dins del sector tecnològic doncs estem molt atents a tot el que succeeixi i veure realment això com pot canviar la nostra feina i la de la gent que ens envolta. I a nivell particular jo crec que és un fenomen que no pot passar desapercebut i que hem d'estar tots també a l'aguait de en què ens pot ajudar, perquè clarament sembla que aquesta sí que és una tecnologia que ve per canviar coses. Hem anat veient tecnologies que han arribat i que poder no tenien un impacte en el nostre dia a dia. Penso en el blockchain, coses molt tècniques que sí que eren molt potents però que no impactaven en el nostre dia a dia. La intel·ligència artificial sí que canviarà coses. Quines? Jo crec que és molt d'hora per saber-ho, no tenim una bola de cristall.